Hola, sóc l'Enric Gil, practico i ensenyo Qigong des de fa més de 10 anys i avui us volia desitjar un molt bon dia de la dona. Donar-vos a vosaltres i a totes les dones del món les gràcies per tot. A la meva vida he estat molt vinculat amb les dones des de sempre. Quan vaig estudiar disseny gràfic, a la classe eren moltes més dones que homes, com una professió femenina. Ara, quan estic ensenyant Qigong, a les meves classes, sense saber ben bé el motiu, hi ha més dones que homes, clarament. De vegades em pregunto per què deu ser aquesta qüestió, per què es deu donar aquest fet. I intueixo que potser és que les dones teniu una visió semblant a la meva visió del món, una visió curiosa, on he pogut descobrir que en les dones una font inesgotable d'inspiració i de sabidoria de vida. Les dones pràctiques, les dones treballadores, les dones màgiques. Però avui també és el dia de la dona treballadora, la dona que empeny, la dona carregada d'energia, la dona que il·lumina, amb la torxa, la dona que ens guia. En 3 minuts us ensenyaré uns exercicis fantàstics per carregar-vos d'energia Qi. L'energia Qi és l'energia de la natura, l'energia que ens envolta, està en les persones, està en els aliments, està en la respiració, està al nostre voltant. Com podeu captar aquesta energia Qi pel vostre benefici, transformar-la i emmagatzemar-la per empènyer el món cap a aquesta transformació que vindrà segur, guiada per les dones. Som-hi! Molt bé, el primer exercici és per engegar la teva energia des del punt que es diu la porta de la vida, que es situa entre els ronyons a la part de l'esquena, a la zona lumbar. Piquem de dalt a baix i de baix a dalt. De baix i de dalt. Vinga, aquestes petites percussions et donaran un extra d'energia al teu sistema. Molt bé, el següent exercici farem balancejar per trucar a les portes de la vida. Aquí el que estem fent és cridar l'energia Qi des de dins cap a fora perquè surti a donar-te aquest plus d'energia extra també que necessitem, que estem provocant amb aquests exercicis. Simplement balanceja els malucs i els braços segueixen el moviment. Doblega una miqueta els genolls. Ja està, agafes aire i lentament vas traient aire i vas afluixant. Molt bé, el tercer exercici i l'últim, picarem de talons. I vas picant de talons, pots separar les cames també. Al picar de talons el que fem és moure les articulacions perquè es desbloquegin i l'energia pugui circular lliurement. També preparem la columna vertebral perquè passi un flux d'energia amb llibertat. Vinga, relaxa tot el teu cos, totes les articulacions. Vinga, una miqueta més, agafes aire i vas parant suaument. Agafa't un segonet per estudiar, per analitzar-te, per fer-te un xequeig de preguntar-te com estic, com em trobo. Respira profundament pel nas i treu l'aire profundament pel nas. Vinga, ara col·loca les mans en la part baixa del cos, sota el malic. Fes aquesta forma amb els dits i encercla't el malic. Concentra't en aquesta zona on tens les mans i nota el contacte de la roba amb la mà. La zona del tàntim baix. El tàntim baix és un reservori d'energia. És on s'acumula l'energia en el teu cos i també, fixa't, coincideix en la ubicació d'on tens l'úter. Concentra't en el teu úter, localitza'l mentalment, busca l'espai en el teu úter, imagina't una llum blanca en el teu úter. Col·loques una mà perpendicular al terra i l'altra surt damunt costat. Aquest exercici es diu centrament i t'empoderarà com a dona portant els recursos del teu entorn en el teu centre.
per acumular-los i donar un plus d'energia també en el teu centre, en el teu úter. Inhala i exhala. Inhala, obre-te a la vida, als recursos, a l'energia que t'envolta. I exhala, centrant-lo pel teu cos, portant-lo cap al centre i dipositant-lo en el teu úter. I va creixent l'energia en la zona del teu úter, fomentant la feminitat i la sexualitat. Obre't a les noves experiències, obre't a la vida en el moviment ascendent, obre't a rebre de l'univers, a l'abundància. Exhala i arrela't en el terra i connecta't amb el teu jo primari, amb la teva essència primària bàsica. Inhala i exhala. Molt bé, deixa les mans davant del Tantien, davant del teu úter, amb les mans relaxades. I ara imagina't per un instant com seria veure el món des d'aquí on tens les mans. Com seria veure el món des d'un punt de vista 100% femení. Com s'expandeix i es reforça la teva feminitat i la teva sexualitat. I com carregada de creativitat t'enfrontes al món per guiar-lo en els seus propers canvis i en les millors transformacions que ens esperen. Baixem les mans. Moltes gràcies, que tingueu molt bon dia de la dona, que vagi molt bé.